Hola, jo sóc la Bet de Cal Vives de Rubió. Estem situats a la vall de Sant Pere d'Ordesa i som pagesos des de fa moltes generacions. Actualment ens dediquem bàsicament al cereal i al cigronet de l'Alta Noia. De fet, el cigronet de l'Alta Noia el comercialitzem a través de venda directa, ja sigui a la finca com en circuit curt, des de fa uns quants mesos. Aquest és el model agroalimentari en el que creiem, en el que aporta sostenibilitat tant pel que fa al petit productor com pel que garantim en el consumidor final. I creiem que és molt important fer xarxa entre els productors, ja que així podem aconseguir obtenir més visibilitat i arribar a més clients possible, que cada vegada hi ha més gent que creu en un model en el que la compra de proximitat és la més important. De fet, volem donar les gràcies al Forn de Jorba perquè va ser un dels primers establiments que va confiar en el nostre cigronet a l'hora de vendre'l en el consumidor final. Llavors, els recursos que obtenim a través d'aquest projecte els volem destinar a lo que és el disseny de les etiquetes de la nova farina que farem, que serà 100% lliure de gluten i, bé, farina de cigronet, evidentment. I és el nou projecte que tenim en marxa, ja que fins ara veníem cigronet en cru i a partir d'ara també volem vendre'n la farina i esperem poder-ho tirar endavant durant aquest pròxim any.